Nou Barris té una nova regidora. Irma Ronyoni, de CiU, substitueix la socialista Carmen Andrés al capdavant del districte. Ronyoni és advocada especialista en drets dels menors i de la família, així com en mediació i resolució de conflictes. La nova regidora arriba al càrrec després de passar per diverses fundacions i organismes nacionals i internacionals. L'exercici del dret sempre l'he fet també molt a partir d'acció social, amb entitats, sempre he estat vinculada amb entitats i sempre també he treballat molt, m'ha agradat molt treballar els aspectes legislatius que afecten els àmbits on m'he dedicat. Com a mediació he treballat en diversos àmbits, en l'àmbit doncs, de mediació, en diversos sectors, en família, en organitzacions, fins a conflictes internacionals. Irma Ronyoni ja ha començat a contactar amb les associacions de Nou Barris per començar a treballar. Una de les prioritats per a la legislatura és fomentar l'ocupació, especialment dels joves i de les persones amb risc d'exclusió. Les preocupacions principals són fonamentalment la priorització de les persones. És a dir, és un districte que on es requereix, fins ara s'ha treballat la part urbanística, és cert, s'ha fet un procés, un camí, i ara ens toca tot l'aspecte de treballar molt a fons tot l'aspecte social. L'àmbit de les persones que tenen dificultat, risc d'exclusió, que ja estan en una situació d'exclusió ja, per exemple, és a dir, com pal·liar totes aquestes situacions. Un altre punt important és la seguretat. La nova regidora es mostra satisfeta amb la tasca de la Guàrdia Urbana al districte i la voluntat és reforçar-ne l'activitat. A l'apartat dels transports, la mesura més urgent serà l'adaptació de l'estació de Virrei Amat.